L'experiència de la música, de l'acústica a la psicologia és l'assignatura que imparteix el professor Rubén Picó a la Universitat Sènior Comarcal de la Universitat Politècnica de València al campus de Gandia. En el marc de l'assignatura, els estudiants han visitat instal·lacions per a la docència i la investigació del so, la càmera anecoica, la sala reverberant i l'aula magna. Em diuen Rubén Picó i sóc professor titular d'universitat de l'Escola Politècnica Superior de Gandia de la Universitat Politècnica de València. És a dir, la sènior ha començat per primera volta enguany i ja portaven 15 anys que es feia en Alcoi i es feia en València. I ja tocava fer-ho en Gandia, molta gent ho demanava, els professors volien també, i hem començat enguany amb molt ànim i amb moltes ganes de fer-ho bé i d'atraure la gent. Ha sigut una experiència fenomenal. La veritat és que des de que van començar en setembre, ara hem acabat precisament el primer trimestre, queden dos trimestres més, i és que hem tingut la sort de donar classe ara en el primer trimestre, estem encantats tots. Ho hem comentat entre els professors, que primer el grup és excepcional, l'acollida, la motivació, els ratos que xarles, que discutixes després de lo que has explicat, pues és un tipus d'alumnat que jo personalment i molts no teníem experiència i crec que és una experiència fabulosa. Bueno, jo sóc Pepa Bonet, sóc una veïna d'un poble de la Safor, de Bellreguard, i com tants i tants alumnes d'ací, que som tots de la comarca. Fantàstics, fantàstics, perquè jo crec que s'han acoplat moltíssim a lo que ha sigut este alumnat, que som un alumnat un poc especial, és sèniors, però que, en certa manera, passats a l'etapa de que ja estem quasi tots jubilats, suposo que n'hi haurà algun actiu, jo crec que ens ve molt bé tornar de nou a aquestes escoles que quan eren joves estàvem.